dia a totes i tots. Moltes gràcies per haver-nos convidat. Per la part que em toca a mi, des de la Tesoreria de Joventut, de l'Ajuntament de Tortosa, que està cada feina feta, i agrair la implicació dels diferents actors com és possible aquesta jornada. I bueno, destacar que a partir d'aquest treball en xarxa, per fi tenim el borrador del que serà el total de Joventut. I bueno, estic segura que, convençuda que d'aquesta jornada de treball sortiran moltes accions a dur a terme per a la nostra ciutat. Sense més preàmbul, i passaré la paraula al company Enric Cadell, que és el conseller de Joventut del Consell del Comarcal del Baix Ebre. Bueno, bon dia a tothom, benvinguts, com ha dit. La veritat és que dona gots veure una sala tan plena. La veritat és que el treball en els joves és un treball del meu futur, és creure en un país que pot ser millor. I vosaltres sou les persones que heu d'intentar canviar o tirar endavant aquesta classe de polítiques des de la conselleria de la companya Norma, aquí a Terres de l'Ebre, estan intentant tirar endavant. Agraïu-vos el que us ha comentat la Cristina, tot el treball que esteu fent. És un treball en xarxa que la veritat ens aportarà i aprofitarà que Tortosa capitanegi, que en aquest pla local que està tirant endavant també ho beneficiarem, evidentment, tota la comarca, perquè si Tortosa es tira del carro, la comarca i les Terres de l'Ebre se n'acabarà beneficiant. Per tant, esperem que la jornada sigui molt profitosa. Agraeixo també a la tècnica del Consell Comarcal que estigui avui aquí. I res més, dono la paraula a la Norma, que ella també us vol dir unes coses. Molt bé, gràcies Enric, gràcies Cristina, i benvinguts i benvingudes, com han dit els meus companys, en aquesta jornada, que crec que és una jornada que ajudarà molt, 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 a tot el que és la participació juvenil a les Terres de l'Ebre. Tortosa comença sent la capital de les Terres de l'Ebre i ha començat un procés participatiu des de ja fa un any, i avui aquí veig gent de molts àmbits diferents, i això, de molts àmbits diferents, i això farà que hi hagi un treball interdepartamental, un treball en xarxa, i que segurament cadascú de nosaltres podrà portar la seva visió i el seu granit d'arena des del seu àmbit i des de les seves perspectives. Tots els que esteu aquí treballem en joves, però no tots de la mateixa manera. Uns en l'àmbit més formal, els altres des del carrer, els altres des de les entitats, i tot ajuda a poder fer les coses millor. Està clar que els joves, si no se senten identificats en allò que tenen, no ho poden disfrutar. I aquest pla local de Tortosa crec que estava fet amb molta consciència, i això farà que els veritables protagonistes d'aquesta història, que són els nostres joves, ho puguin aprofitar al màxim. Des d'aquí, donar l'enhorabona a Tortosa i a la part política de Tortosa, que a vegades costa una mica, que estiguin oberts a perdre una mica de poder, si m'ho deixeu dir així, perquè el poder l'agafeu totes les entitats i tots els agents que treballeu amb els joves, i des de la regidoria de joventut us deixen que tinguéssiu vosaltres també el protagonista juntament amb els joves. Res més, espero que ho aprofitéssiu de valent. Aquí avui teniu entre vosaltres el Pep Montes, que és un gran professional i expert en el tema de participació juvenil. I ara, si em permeteu, us passo la paraula a l'Alba Pellicer, que ella us farà una contextualització del grup de treball de joves dins del procés comunitari. Alba? Gràcies. Gràcies. Doncs a mi toca aquesta part de començar. Bon dia. Jo soc l'Alba i soc tant d'entitats de vara com d'artístic, de treball artístic, i també soc d'entitats de vara, i aquesta és la meva personalitat. Llavors, per a començar, dèiem que seria interessant que veiéssim aquest grup de treball multidisciplinar a on s'emmarca. Com sabeu, a Tortosa, des de l'any 2010, hi ha un projecte, que és el projecte de l'Acció Comunitària Intercultural de l'Obra Social de Caixa, en conveni de l'Ajuntament i impulsat per una entitat, que és el FISIC, que ha donat fruits durant aquest temps. En el punt on estem ara, les institucions, els recursos tècnics i la ciutadania van crear conjuntament una monografia comunitària per veure quin era l'estat de la convivència de la ciutat i van diagnosticar quins eren els grans temes a treballar per millorar la convivència i la cohesió social a Tortosa. Dins d'aquest procés de treball s'han creat diversos grups de treball tècnics de diferents àmbits. Treball d'ocupació, salut comunitària, espai públic, habitatge i l'àmbit socioeducatiu. Un equip de treball tècnic i altres no ho estan. Llavors, el grup de treball de joves és un grup de treball que forma part de l'àmbit socioeducatiu. I dins de l'àmbit socioeducatiu
socioeducatiu hi ha diferents comissions, la comissió de família, d'igualtat d'oportunitats, d'èxit educatiu, bueno, etc. I dins de l'àmbit de família és on està ubicat aquest grup de joves. Dins d'aquest grup hi ha persones tant de l'administració pública com d'entitats privades i bueno, ja portem un any i mig així de recorregut treballant i avui sabeu més bé que hem pogut avançar fins ara i ja està. La cosa és que perquè estem avui aquí, principalment per escoltar el Pep Montes, que ens il·lumini i ens doni elements per a continuar treballant, no? L'altra és que molts de vosaltres treballeu en joves o formeu part d'entitats juvenils o de plataformes ciutadanes juvenils. Llavors, la idea és que, posant el tema de la joventut damunt de la taula, cadascú des de la seva perspectiva i des del seu àmbit de treball, poguéssim compartir i avançar junts per a diagnosticar millor quina és la realitat de la ciutat en tema de joventut i així poder elaborar un pla local més acurat a les necessitats del territori. I esta és la cosa. Ara parlarà Moja. Hola, soc Moja i soc de Sisi també, és el company d'Assumpta, d'Arpa també. Perquè m'ha sortit d'Assumpta, doncs el primer pla no sé. El grup de treball dels joves, doncs que hem passat una mica de ser joves, però aquest grup que vam ser joves i ara pues, treballem amb joves, intentem treballar pues, en dos pisans, dos nivells. Pues, hi ha un nivell que és el treball tècnic, pues, és el disseny de la intervenció, la reflexió i el diàleg, no? D'observar el que podem fer en l'altre nivell. L'altre nivell és quan anem per parlar de les nostres entitats, el treball que fem dia a dia amb joves, perquè pues, treballem directament amb joves i al mateix temps fem un treball tècnic. I també pues, és una oportunitat, per exemple, tenir un treball, un grup de treball que, on pots, per exemple, pues, parlar, on pots validar tots els dubtes que moltes vegades portem. No? El grup de treball comptem per, també amb un grup d'experts, també pues, al nostre entorn hi ha un grup d'experts que ens assessora, que ens acompanya i que ens guia una mica. Tot i tenen els dubtes que tenen sempre com a grup, no? Dubtes com a persones, com a individuals, com a professionals i també pues, dubtes com a grup. Què fem? No, què som? El que som, fins fa poc vam parlar també del que som, no? Perquè som com joves, canviem. Pues, en un moment som una cosa i després som una altra, no? O potser volem ser una altra cosa. I, per exemple, pues, l'última que volem ser és referent, per exemple, un grup de referència en treball en joves a Tortosa. I estem, ens estem definint. També pues, el que fem a nivell tècnic és reflexionar, pensar, dialogar, i també pues, el que fem és portar a terme la intervenció directa, és aquesta relació directa amb joves, que també pues, s'hi canvia, no? És un àmbit que s'hi canvia pues, contínuament. Fa un any i mig, o quasi dos anys, que estem treballant conjuntament. Pues, primer ens vam trobar per conèixer-nos, després de conèixer-nos és informar-nos, què fas tu, què fas tu, què fa l'altre. I després és treballar en xarxa, és compartir alguna cosa. No? Si treballem tots per als joves, almenys hem de veure, hem de col·laborar, hem de treballar conjuntament per a aquests joves. No? I d'aquesta manera és muntar, intentar muntar per entre els joves, soc de Ramana. Així que, pues, muntar, per exemple, projectes en comú. Projectes en comú vol dir que cadascú, des de la seva entitat o de la seva administració, per exemple, del seu lloc de treball, intenta compartir projectes en comú al profit de la joventut, per exemple, de Tortosa. I en aquest treball, pues, per exemple, no? De trobar-nos d'una manera contínua, crec que és quinzenal, i últimament per la intensitat del treball és d'una manera setmanal,
pues, ens hem posat mans a la part, per exemple, en treballar i redactar, per exemple, el pla local de joventut. I això pues, perquè sigui participatiu, perquè, per exemple, pues, com a professionals d'altres entitats, d'altres administracions, per exemple, pues, que reflexi una mica la realitat juvenil de Tortosa. No sé si he deixat alguna cosa, però no m'ha de tancar. Moltes gràcies.